L'objectiu a curt termini és el Campionat Mundial de Poznan, que és al maig, dintre de 5 setmanetes, i la meva intenció és tornar a repetir pòdium. Vaig fer medalla de plata l'any passat, el 2011, i bueno, tampoc m'assegura això res en els resultats d'aquest any, perquè només que faci una mala sortida o una mala palada que no es tiri suficient el braç, perdo mil·lèsimes de segon o un segon o dos i de seguida puc passar de la segona posició a la tercera o a la quarta. O sigui, és que jo a la meva vida no tinc objectius a largo plazo. Suposo que la discapacitat, el càncer, sempre m'ha fet viure molt al present i molt a objectius a curt plaç i mig plaç. Divino, eh, el sol? Perquè ho puguis fer bé. A 5 setmanes del campionat, els entrenaments són a diari, 6 cops per setmana i descansar un cop. I també es compagina amb sessions de gimnàs. I bueno, cada setmana es va planificant, l'entrenador Lucas Contreras em planifica els entrenos i coincideixo amb ell 3 o 4 cops per setmana. Amb Lucas entrenem Antonio de Diego i Manel Martín, i jo entrenem els tres. Antonio està a la categoria A de Paracanoe i entrena en K1 com jo. Jo sóc LTA i Manel és LTA i entrena en la B. LTA seran aquells palistes que la seva discapacitat els permet l'ús de les cames, del tronc i dels braços. Llavors poden propulsar l'embarcació fent ús de les cames i transmetre la força cap al seient i propulsar l'embarcació. TA seran els palistes que només utilitzen el tronc i els braços, i la classe A són els palistes de més discapacitat que només poden fer ús dels braços i dels ombros, de les espatlles. L'embarcació de Paracanoe ha de complir unes mides en concret, que és una normativa que va posar, si no m'equivoco, la Federació Internacional. La boa porta al costat una peça per tenir l'equilibri, que ara mateix no recordo el nom, i la pala és diferent, no té dues culleres, té una cullera i van palejant d'una banda. L'entrenador, procurem coincidir 3-4 cops per setmana, i amb els companys també. Amb el Manel, de moment, un cop per setmana coincidim, però clar, et dona més motivació quan estàs amb els companys, no? Que no venir aquí a entrenar sola. És esta d'aquí, eh? Sí, la veritat és que tenim bastant força de voluntat, molta disciplina i molta constància. Aquí hem vingut a remar, a palejar plovent i amb una onada de fred, i hem continuat. Llavors, que serveixi una mica d'exemple també per la resta de discapacitats, per animar-los a que s'incorporin, no? A provar-ho. No? Un ritmo alto, però no al máximo, ¿sí? Solamente para entrar en calor. Vale, preparados. ¡Va! I la veritat que he millorat molt. No és que tingui la tècnica perfecta encara, i a més tampoc no sé si l'arribaré a tenir, perquè al faltar-me l'apoyo de l'esquerra no puc girar, no puc rotar tant el tronc de la banda esquerra, llavors carrego més de braços, no? Però bueno, intento perfeccionar-lo màxim dintre de la meva discapacitat. En el moment que s'ha fet oficial la modalitat de Paracanoe, de moment no hem rebut més ajuts. A veure l'any que ve, que entrarem en any preolímpic, si es nota una miqueta aquest aspecte. Ara les ajudes, parlo de mi personalment, doncs pràcticament no n'hi ha, són insuficients. I un tema principal i molt bàsic és l'embarcació, ja començant per aquí, que no disposo d'una embarcació que compleixi la normativa de mides de la Federació Internacional. Estic entrenant i competint amb una embarcació cedida per la Federació Catalana, però que és d'iniciació, és de moment el que tinc més semblant a una embarcació de Paracanoe. L'entrenador també té una altra feina i també té dues criatures com jo, i clar, doncs també intentem compaginar-nos els horaris per coincidir. Ell va participar també a diversos campionats del món. O sigui, currículum té, bones referències i en sap molt d'entrenar. A part del caràcter i com a persona, doncs et dona motivació per continuar, no?